pues aquí casualment aquests meus nois, ha resultat que tenim un hort, que normalment dos dies a la setmana vinc a buscar herbes, frigola, el romaní, menta, julivert. Tot aquest manat ho posem en els cargols. És per donar gust a tota classe de guisats que facis. I segons quins hi queda bé una, segons quins hi queda bé una altra. Aquí també les gasten, no sé aquí de què en fan, perquè aquest restaurant del celler és un altre món, no és el meu, no és el meu. Ho fem molt diferent, això, I ara, casualment, sento-te parlar que em volen ensenyar no sé quines herbes als meus fills, jo dic, ai, Déu meu, però de què parleu vosaltres? Si jo me'ls menjava de petita perquè no tenia res més. Màstracs, caríxerams, la verdalaga, no me'n recordo exactament, crec que sí. Corrajoles eren pels conills, perdona, Els corrajoles els anàvem a buscar per donar menjar als conills.